Hola de nou, ens trobem avui per a parlar de cultura, joventut, festes, tres aspectes, tres àrees on el bloc invertit molt durant aquesta legislatura. La cultura podem parlar d'aquesta nova biblioteca municipal i aquest gran dinamitzador que és la cultura de l'Olleria. La joventut, com no, hauríem de parlar d'aquest casal jove que ha suposat aquesta inflexió per a la joventut, per a la gent més jove tingui un lloc on poder-se reunir, on poder realitzar les seves activitats. I de festes podem parlar de la diversificació d'activitats durant la setmana festera i també d'aquest projecte que està en marxa per a la nova Assemblea Internacional de Bons Cristians. Són tres aspectes que ha treballat el bloc durant aquesta legislatura, com bé havia dit. I on ens trobem, a la Casa Santonja, serà aquest edifici que es convertirà en el veritable centre cultural de l'Olleria per a potenciar tota una sèrie d'activitats, no només culturals, sinó també turístiques, que posen a l'Olleria en el mapa del turisme d'interior. I aquest mapa que haurà de comptar amb un desenvolupament econòmic a lligar de l'hostaleria, de la restauració, del comerç, de nous llocs de treball que ajuden a dinamitzar l'activitat en l'Olleria. Per tant, des del bloc apostem per la recuperació del patrimoni que ens servisca com a inversió de futur de cara a una activitat econòmica.